Hola, bon dia. El nostre país és Colòmbia i està situat entre Equador i Venezuela. És un país amb moltes muntanyes i boscos molt bonics, molt recomanats d'anar a veure. Colòmbia està situada a Amèrica del Sud i la seva capital, Bogotà, també és molt gran i molt bonica. Si aneu a Colòmbia, l'heu de visitar. A l'endinsar-nos dins de la selva de Colòmbia pots trobar moltes espècies com un micolanudon i diferents tipus de serps. Algo impressionant que si vas a Colòmbia has de veure és el monument a Cristo Rei. És gegantesc, impressionant. Cada 30 minuts comença a parlar en francès. Un cafè només te val 1.776 pesos colombians. En euros són 40 cèntims. Una cosa que quasi es ve regalen. I això, que són dels millors cafès del món. Hi ha algo molt conegut que es menja són els tamals i les empanades. Està molt bo i s'ha de provar mínim un cop. Tenen uns menús molt bacanos i baratos, molt més que aquí a Espanya. Un menú suele valer uns 3 a 1.000 pesos colombianos, es decir, uno a... La seva moneda és el peso colombiano. El seu idioma és el espanyol latino. I la seva bandera és groga, blava i vermella. The president of Colombia is Iván Duque. We did an interview with him. L'esport principal de Colòmbia és el futbol. El futbol tracta de 7 contra 7 jugadors o 11 contra 11 jugadors. El que s'ha de fer és intentar marcar la pilota a la porteria de l'equip contrari. La música que més s'escolta a Colòmbia és la cúmbia. La cúmbia és un ritme musical i ball folklòric ballat tradicionalment a Colòmbia. Artistes coneguts a Colòmbia, per exemple, són Maria Eugènia Vaquero, Nelson Bainey, Baca i Ruby Rocío. Maria Eugènia Vaquero va néixer a Càcias. Les seves obres han sigut exposades a moltes ciutats colombianes, però també han estat exposades a altres països, com Espanya i Itàlia. Nelson Bainey Baca és un artista i pintor colombià. Les seves obres han sigut exposades a diferents països, com per exemple Londres, Nova York i Colòmbia. Ell és reconegut com un dels pintors llatinoamericans amb més projecció internacional. Rocío, tot i que va néixer a Bogotà, ella és coneguda com la pintora dels Nucac. Les seves pintures solen incluir paisatges, objectes i elements de naturalesa.